de l'escola pública en valencià i de qualitat per a nosaltres és una prioritat i amb aquests plans estem arribant a tots els àmbits educatius, no sols a l'educació infantil i primària, en el pla de millora dels espais educatius, sinó també a les escoletes, és l'educació infantil, als conservatoris, l'educació musical i a l'escola d'adults, doncs l'educació de les persones adultes. En aquesta comarca la inversió és de 750.000 euros per a les escoles, per al pla de manteniment d'escoles, per al canvi de portes i finestres i de 1.200.000 euros per al tema de les escoletes, escoles d'adults i conservatoris. En el tema del pla de millora dels espais educatius, és a dir, les escoletes, els conservatoris i les escoles d'adults, són 38.000 euros per centre. Si un municipi té 2 centres, rebrà 76.000 euros. Si en té un, rebrà 38.000 euros. La qüestió així és que es deixem que puguen invertir, si consideren que un dels centres necessita més inversió que un altre, doncs que ells tinguin llibertat per a poder invertir dins d'aquest paràmetre dels 38, 76 o si li toquen 3, doncs les 3 quantitats, puguen invertir conforme ells consideren. Molts ajuntaments estem treballant ja per a millorar i dignificar els nostres centres educatius, però evidentment no arribem a tot, aleshores és molt important totes les ajudes que arriben d'altres administracions, com en aquest cas la Diputació o la Conselleria. Este pla és una injecció de diners molt necessària per als nostres pobles, per als nostres ajuntaments i, com dic, per a dignificar els centres escolars de tots els pobles de l'Horta Sud, en aquest cas, o del País Valencià.